Un, deux, trois, money. El dia 30 d'octubre del 1923 se'n va eixir el riu d'Albaida i allí no sabien res. Aplega Menuel, allí tots assustats, s'endú el politximot i els mulos de soldats. Aplega senyera, tampoc sabien res. Les dones assustades se'n pujaven pels graners. S'abracen unes altres, s'abracen unes altres, diguen anem a morir. Aigua estan les almohades, el riu se'l porta als talzits. A la porta de l'església les xiques ploraven, en un gran temor a Sant s'aclamaven. Beneïda Santana, patrona d'ací, si no mos empares anem a morir. Per favor, vingueu ací, que tinguem molta faena. Se'ns ha eixit el riu d'Albaida, s'han portat mitja senyera, no ha deixat res. S'emporta els polvos, s'emporta els polvos, també els colorets. Romans de senyera.